El pessebre vivent de Premià de Dalt és una de les moltes activitats que organitza l'associació recreativa Carnestoltes i que recrea el naixement de Jesús amb una representació on els personatges tenen vida. Els membres de l'associació i els veïns del poble donen vida a aquest espectacle per grans i petits que ens transportarà fins al mateix infern. Nosaltres fa 19 anys que ho fem, en vam fer el primer any, el vam fer a Can Figueres, i ara ja en fa 18 que el fem aquí. Efectivament, hi ha molta gent, normalment cada passe, pot ser que algun passe falli una mica de gent, però normalment hi ha molta gent. Llavors el que sí que és veritat és que estem a l'Associació de Pessebristes de Catalunya i llavors això també es nota, perquè hi ha molta gent que es dedica a voltar i a mirar els pessebres. És una experiència molt maca i sortint la canalla nostra que surt també figurant, nosaltres ens hem animat a fer-ho. Controlem que la gent que fa de figurant no es desmadri i cadascú faci el que ha de fer. El pessebre vivent es fa a l'entorn privilegiat de la Masia de la Cisa, que data del segle XV i que és un dels espais més emblemàtics del poble. Les representacions d'aquest any han estat els dies 26 i 30 de desembre i l'1, 2 i 3 de gener, i es calcula que a cada espectacle hi ha hagut uns 200 assistents. Està molt ben ambientat, tota l'escenificació, el vestuari, sobretot el recorregut, els 900 metres, et fiques realment en aquella època i aquest any és la segona vegada que vinc a veure la representació. Nosaltres ja fa temps que tenim ganes que a tothom li agrada, llavors ja mirem de ser curosos en moltes coses. Ens costa el nostre esforç, la nostra feina, però intentem que tothom estigui content i que li agradi com ho fem. En el pessebre vivent es cuida cada detall i la interpretació dels actors, que són els propis veïns del poble, junt amb l'ambientació i la decoració, traslladen al visitant anys enrere a un poble de Natzaret. Sí, somos de Mataró y hemos venido a ver el pesebre viviente. Mi hija y yo hacemos clases de ballet con la Ana Mir y nos ha invitado a participar. ¿Y cómo ha sido la experiencia? Sí, muy bien. Somos estado 2 días y sí, muy divertido. Es el tercer año que venimos a verlo y nos encanta, por eso lo repetimos. La direcció artística del pessebre va a càrrec de Gemma Roig. El d'aquest 2016 ha estat el 19è pessebre vivent que realitza l'associació. I és que l'espectacle cada vegada té més assistents que venen d'arreu a veure la representació.